Quin serà el meu paper en tot aquest procés congressual i el que ve del procés congressual? Ho he dit a moltes entrevistes, perquè és el marc que tenia per dir-ho, ho he dit en algunes assemblees de militància, però avui guanyo presencialitat en dir-ho. I ho vull dir de forma molt solemne. I també us demano que si algú fa circular altres coses a l'organització per generar un efecte a un altre, ho atureu. Perquè jo he sigut molt clara. Jo em vull posar al servei d'aquest procés congressual. Jo vull garantir que el 30 de novembre tinguem solucions, les que Esquerra Republicana necessita. Jo vull ser útil fins al 30 de novembre. Però no seré candidata a res. Absolutament a res. I ho vaig dir fa moltes setmanes, però encara encara circulen massa rumors. Potser des de fora, és igual, però parem-los. Jo no seré candidata de res. I menys contra l'Oriol Junqueras. Jo no seré candidata a les properes eleccions al Parlament de Catalunya. Tampoc. És una altra cosa que també m'arriba. No ho seré. Sabeu per què? Perquè ja, ja us ho he explicat en múltiples reunions, però jo considero que haig de passar relleu. L'haig de poder passar a una nova secretaria general, si ho faig des de la meva posició actual. Ho haig de poder fer. Crec que he complert una etapa immensa, eh? són 12 anys de secretària general i, i encara hi he de sumar 3 anys com a secretària de Política Internacional i Europea. Jo crec que està molt bé que la meva posició actual l'ocupi algú altre a l'executiva nacional d'Esquerra Republicana. Està molt bé,